Independents Esquerra ha demanat a l'equip de govern que revisi i replantegi la idoneïtat de l'arbrat que s'està plantant a la remodelació de la plaça 11 de setembre. La formació va fer-ho en un prec en el ple de dijous. El regidor Ramon Vilageliu va afirmar que en alguns casos s'ha optat per bedolls, una espècie que no és autòctona del poble ni de la comarca. Vilageliu va subratllar que són arbres que proliferen més al Pirineu perquè necessiten molta aigua i temperatures baixes. Aquí a Santa Eulàlia, els arbres que neixen i proliferen d'una manera natural són les alzines, els roures, en la part més de la riera els verns, els pollancres, els albes, si m'apures, però aquest arbre no ens és massa propi. Ens sembla que s'ha de revisar, és fàcil perquè ara s'acaben de plantar i per tant un arbre que té una vida llarguíssima, doncs hem de procurar que sí, que tingui una vida llarguíssima, perquè preveiem llestimosament que els bedolls d'aquí uns quants anys ja no hi seran, s'hauran mort perquè les condicions no són les òptimes. Una de les coses que es va valorar en el seu moment a nivell tècnic, arquitecte i de tota la gent que en forma part del projecte és el que estaven plantant bedolls. Bedolls és una espècie que autòctonament és de, diguéssim, d'alta muntanya, mitja muntanya, però que també hi ha municipis de per aquí al voltant que els han plantat i que donen resultat. Llavors nosaltres no anem a fer una reproducció d'un bosc mediterrani, sinó que el que anem a fer és una zona condicionada com a jardinada on la gent en pugui gaudir. Si fem un bosc mediterrani tardarem 20 anys a tindre ombra, plantant els bedolls són uns arbres que resisteixen, com s'ha demostrat, perquè per aquí al voltant també n'hi ha de plantats, i el que fem és que en poc temps tindrem una ombra i tindrem tota la zona jardinada i amb condicions per poder-ne gaudir. Des de ser candidatura de Progrés, Abraham Requena també va preguntar al govern per què s'havien escollit bedolls per a la remodelació de la plaça 11 de setembre, que marxa amb retard. L'Ajuntament ha explicat que la dilació a l'arribada de materials, com també la tempesta del 21 d'agost, estan allargant les obres que haurien de finalitzar aquest octubre.